Hola a tothom! Avui anem a resoldre un exemple de fitxa de magatzem utilitzant el mètode del preu mitjà ponderat o PMP. Com ja sabeu, a la fitxa de magatzem tenim un quadrant per al tipus d'operació, un altre per a les entrades, un altre per a les sortides i, per últim, un per al total d'existències. Aquest exemple se'ns diu que a dia 1 de gener les existències inicials són 15.000 unitats a 8,50 euros per unitat. Introduirem el tipus d'operació que és l'existència inicial, la data 1 de gener i directament al quadrant d'existències, les unitats que són 15.000, al preu de 8,50, que multiplicant ens donarà un total de 127.500 euros. A continuació, se'ns diu que el dia 3 de març es compren 7.000 unitats a 6,20 euros la unitat. Introduirem la data del 3 de març, el concepte compres i al quadrant de les entrades a unitats les 7.000 unitats, al preu de compra de 6,20 i multiplicant ens donarà un total de l'operació d'entrada de 43.400 euros. Al total d'existències haurem de sumar les 15.000 unitats que ja hi havia amb les 7.000 unitats que acaben d'entrar i això ens dona un total de 22.000 unitats. També sumarem l'import total, sumant l'import que ja hi havia de 127.500 euros amb el nou import de 43.400 euros i ens dona un total de 170.940 euros. Aquestes 22.000 unitats les valorarem totes al mateix preu, que serà el preu mitjà ponderat. I com ho calcularem? Doncs simplement dividirem el total en euros, que són 170.940 euros, entre el total d'unitats, que són 22.000. Aquí tenim el càlcul i això ens dona un preu mitjà ponderat de 7,77 euros. Després tenim que el dia 6 de maig es venen 3.200 unitats a 10 euros per unitat. Posarem la data del 6 de maig, concepte que són vendes, i a les sortides, al quadrant de sortides, posarem les 3.200 unitats que surten, per al preu no posarem el preu de 10 euros, sinó l'últim preu mitjà ponderat, que són 7,77 euros. Multiplicant, tindrem que per a nosaltres internament aquesta operació de sortida es valora a 24.864 euros. A existències haurem de restar les 22.000 unitats que hi havia menys les 3.200 unitats que acaben de sortir i tindrem que ara hi ha 18.800 unitats també valorada cadascuna d'aquestes a l'últim preu mitjà ponderat de 7,77 euros. Multiplicant, tindrem que les existències en aquest moment són 146.076 euros. A continuació, el dia 18 d'agost, se compren 8.000 unitats a 5,40 euros per unitat. Introduint la data de 18 d'agost, el concepte són compres i al quadrant d'entrades posem les 8.000 unitats al preu de compra de 5,40 que multiplicant ens donarà un total de 43.200 euros. Ara repetim l'operació i a les unitats, existències, les unitats, per calcular-les haurem de sumar les 18.800 unitats que ja hi havia més les 8.000 que acaben d'entrar. Total, 26.800 unitats. L'import total de les existències l'obtindrem sumant l'import que ja hi havia de 146.076 euros més el nou import de 43.200 euros. Això dona 189.200 euros. I ara sí haurem de recalcular el nou preu mitjà ponderat, que ho farem de la mateixa manera que abans. Dividirem el total en euros entre el total d'unitats. 189.200 euros, 208 euros, entre 26.800 unitats. Aquí tenim el càlcul, aquí a baix, i ens dona un total, un preu mitjà ponderat de 7,06 euros arrodonint. Per últim, el dia 25 d'octubre
es venen 8.500 unitats a 13 euros per unitat. Posarem la data de 25 d'octubre, l'operació, que és una sortida, i al quadrant de sortides posarem 8.500 unitats que surten i, de nou, no posarem el preu de 13 euros per unitat, sinó l'últim preu mitjà ponderat de 7,06 euros. I multiplicant, per nosaltres, la sortida està valorada a 60.010 euros. A les existències ens quedaran les 26.800 unitats que hi havia menys les 8.500 que acaben de sortir, és a dir, 18.300 unitats, que valorades a l'últim preu mitjà de 7,06 euros dona un total de 129.198 euros, que serà l'import de l'existència final perquè ja no hi ha més operacions aquest any. I això ho posarem a l'última línia. Fins aquí aquest vídeo. Moltes gràcies.